L'IES Jaume I d'Ontinyent ha estat guardonat amb un important reconeixement, un dels Premis Sapiència, convocats per les 5 universitats públiques valencianes i dues de les més importants universitats privades. El treball premiat és obra de les estudiants de batxillerat humanístic i destacades helenistes Alejandra Gandia i Nieves Pérez. Versa sobre l'àrea d'Arts i Humanitats i es titula La felicitat en ruïnes, Vincent van Gogh. Ha consistit en una investigació dins de l'àrea d'Arts i Humanitats on intentem conscienciar a la societat sobre els problemes de la salut mental i el suïcidi en els menors. A partir de l'experiència del pintor Vincent van Gogh, hem analitzat els problemes de la psique, sobretot en les persones joves. D'aquesta manera, ens hem adonat que és un problema molt greu en la societat d'un dia i que són xifres realment alarmants. El pròxim dia 22 d'octubre rebrem el premi en la Universitat d'Alacant, on es celebrarà el congrés. Així, a partir del cas real del gran pintor holandès Van Gogh, la investigació analitza com és l'univers mental de les persones joves i tracta d'ajudar-les en la prevenció del suïcidi, un problema que en la nostra societat està adquirint proporcions alarmants i més a partir de la pandèmia. He de dir que estic molt orgullós de que les meves estudiants, dos grans feministes, hagin portat a terme aquest treball per ajudar a la salut mental de la població. I són un orgull per a tot el diner i per a l'Institut Jaume I. Com han avançat el proper 22 d'octubre, les estudiants rebran el premi en la Universitat d'Alacant, anfitriona enguany de la cerimònia del Sapiència i organitzadora del Congrés, on es presentaran els 30 treballs finalistes.